Durant tres dies, aquest cítric serà el protagonista de l'MD de Vítem. 40 expositors participaran en guany a la vuitena fira de la Clementina en una campanya de recol·lecció que ha començat 15 dies abans i que compta amb una disminució important en la producció. L'any passat, la producció de les tres empreses del municipi que es dediquen a l'exportació va ser de 50 milions de quilos. Hi ha una disminució important de la producció de les clementines. En aquest cas, seria al voltant d'entre un 25 i un 50% menys que l'any passat. Per tant, això suposa, i esperem i desitgem, que els preus de cara als pagesos seran més bons que l'any passat, tot i que no hi haurà la producció i la quantitat de quilos necessària. L'any passat va haver un excés de producció, i hi havia una gran producció, que després també, degut a les inclemències del temps que van vindre les pluges aquelles a primers de desembre, pues se va fer malbé molta fruita. Enguany no és així, de moment tenim uns dies bastant secs. La inauguració de la jornada tècnica que anirà a càrrec de Maria Teresa Sabater, directora dels serveis territorials del DARP a les Terres de l'Ebre, tindrà lloc divendres 16 d'octubre i girarà al voltant de les clementines i d'altres cítrics en la dieta per sentir-se bé dissabte a dos quarts d'una tindrà lloc la inauguració de la Fira i diumenge la Festa dels Tres Toms a dos quarts de dotze del migdia. En quant a dissabte, eh, com a actes destacats, tenim una xerrada sobre plantes aromàtiques a càrrec de Natàlia Jiménez. Aquest acte està, està organitzat per l'Associació de Dones. I llavors a les dotze i mitja és la està en la inauguració amb hem cregut convenient eh, dir-li a un productor local, que és el senyor Joan Cugat, que és gerent de l'empresa Baixmón, un senyor que ja ha estat jubilat, que ha donat pas a noves generacions i bueno, que millor que ell per a poder parlar de, del tema principal de la, de la fira, que és la Clementina. Llavors, a la tarda del de, de dissabte hi haurà diferents concursos pues, d'exprimidors, de postres i de dibuix, dibuix infantil i jocs tradicionals. La fira obrirà les portes divendres 16 d'octubre a les 6 de la tarda i posarà punt final diumenge 18 d'octubre a dos quarts de deu de la nit.